plaça contra l'Olot en un partit realment trist per als socarrats, que només han aconseguit marcar un gol front als 4 dels d'Olot. L'Olímpic suma la segona derrota consecutiva després de perdre ahir per 1-4 davant l'Olot al camp de la Murta. Els de Xàtiva van ser víctima de l'efectivitat ofensiva dels gironins, que fins al moment no havien guanyat cap partit com a visitants. Un xut llunyà de David López va entrar pel travesser esquerre de Francis, estrenant el marcador dels de Girona. Les jugades d'estratègia van ser crucials ahir a la Murta i així ho va demostrar Coro, qui va marcar el segon per als visitants amb una jugada de pissarra després de servir una falta a prop de l'àrea rival. David va fer l'assistència i Coro s'encarregà de que la pilota creuara la porteria. Abans del descans encara havia d'arribar un gol més dels gironins gràcies a una acció personal d'Uri Santos. L'Olímpic també ho va intentar a la primera part i va tindre les seues oportunitats per foradar la porteria defensada per Òscar Fornés i Pau colà un dispar que l'àrbitre va anul·lar. A la segona meitat els locals s'endinsaren en el partit i les oportunitats no deixaren de succeir-se, però la sort no estava de cara i el següent gol caigué per als de l'Olot. Arnal va tornar a provar un penal i Carlos Martínez no va fallar des dels 11 metres davant la desesperació dels locals. La victòria de l'Olot estava sentenciada, però l'Olímpic no es conformà amb el 0-4 i Jordi anotà el gol d'honor durant el temps afegit. Buen partido. Primera parte hemos aprovechado y en la segunda hemos defendido bien el peligro del Xàtiva. Líneas generales creo que merecemos la victoria. Igual no tan contundentemente porque el rival también ha hecho, ¿verdad? Pero bueno, estamos contentos. Creo que el Olímpic es muy buen equipo y yo no voy a desmerecer ni hablar del equipo contrario. Yo creo que nosotros hemos aprovechado, hemos amagado bien que íbamos a tirar fuerte y la barrera es alta y bueno, hemos trabajado bien eso, pero yo no voy a decir, creo que es un acierto nuestro y ya está. Me gusta tratar con mucho respeto las victorias. Un partit molt intens, carregat de gols i que deixa l'Olímpic ja pensant en el següent encontre davant el Badalona. La veritat és que no m'ho explica el que ha passat. Jo crec que el partit estava en inici bé, però el primer que ens han fet un gol de mig camp, ahir ens hem vingut a baix. Jo crec que fins a aquest moment l'equip estava bé, estava arribant a porteria, i bueno, el gol ens ha fet molt de mal, no? I després ja el segon i el tercer en l'últim minut de la primera part jo crec que ja ens ha desfet, no? La segona part ja era controlar un poquito i a veure si fem l'1, després el 2 i hem tingut opcions, no? Jo crec que els 20 minuts de la segona part, inclús en tota la segona part, crec que no han passat de mig... Bueno, al final després ja en el 4-0 ha vingut una altra opció de gol d'ells, però el penalti jo crec que no ha arribat ni una volta més, no? També de veres que portaven un 3-0. Però és raríssim, el que ha ocorregut avui és raríssim, no? No sé, ens ha faltat la millor intensitat i després també la definició de l'Olot ha sigut impressionant. Crec que el que ha ocorregut avui per a mi no és normal, però futbol. I també hi ha que felicitar al contrari perquè ha tingut un encert que normalment no ocorreix en aquesta categoria, però així és. Que de les victòries, avui, demà i les derrotes el mateix. El dilluns ja estàs pensant en el pròxim partit i el que hi ha que fer és rectificar i fer les coses que hem fet mal avui, doncs intentar fer-ho bé. Avui l'equip de Toni Aparicio ja ha reprès els entrenaments i totes les mentalitats estan centrades en el Badalona.